entre el desconeixement... No, no ho sabia. M'estic enterant ara. I la normalitat. Jo, hoy no llego tarde. Així ha transcorregut majoritàriament aquesta jornada de vaga, tot i que en moments puntuals del matí sí que s'han registrat alguns retards. Ahora mismo estamos en 5 minutos de retraso por ahora y... esperando a que llegue. Tenía que haber salido a menos cuarto y no ha salido. Voy a perder este bus que ya me lleva tarde igual, gracias. Esperaré. Els serveis mínims aquí a les illes han estat d'entre el 30 i el 100%. Ja he vingut en l'horari cap aquí de Ceballa. Els conductors de busos han tornat avui a la vaga per reivindicar la jubilació anticipada. En aquesta ocasió, però, el Sindicat Lliure del Transport i UGT se n'han desmarcat. Confien, diuen, en l'acord adquirit amb les patronals del sector per sol·licitar la rebaixa de l'edat de jubilació a les administracions una vegada entri en vigor un nou reial decret. Estamos hablando que una persona se puede jubilar con 62 años, con 61, con estos coeficientes reductores. Pero bueno, estos términos hay que regularlo una vez que se negocie, que tenemos 6 meses para negociarlo. Els sindicats Comissions Obreres i CGT mantenen la convocatòria de vaga, que recordem és d'abast estatal i s'estén a demà divendres i els pròxims dies 5 i 9 de desembre. Si no hi ha acord abans, la vaga serà indefinida a partir del 23, que afectarà les festes de Nadal.